I plena de resignació. La Conxeta i Salvoret. Un matrimoni d'impulsos, ingenus innocents, guiats pel pensat i fet. I la pobre Fernandeta, una viuda en coratge, la viuda del tio Batiste, al que el cendre s'ha portat i en ella ha tornat. I deplorat a histèrica. Mira, chica. Paciencia, paciencia y tranquileza, que tenim tota una setmana per passejar per carrers d'esta ciutat. Ay, Pepito. Ay, Pepito. Que no me ho cree, Pepito. Aquí ens som tantes coses en este moment, però mira, la paciència té un premi. Ay, La paciència que veig que no tens ara, dona. Estàs tranquil·la i quieta, per favor. no puc, Pepito. Es que no puc. No puc. Ay. Ahora, Pepito. Es que saps què passa? Que mira, és que d'això te volia jo parlar. El temps anem a estar així. Pues mira, Una setmanita, no carinyo. no. És que, com te ho explicaria jo? El cas és que... Què? Parla ja. Mira, però Pepico, no te m'asustes, I no te m'enfades. No te m'enfades, Pepico, que et conec. Per favor, parla ja, parit. Conta. Mira, que de semaneta res. És que havia esperat molt per a dir-te perquè és que no sabia molt bé com dir-te de... Què? Parla ja, Déu. Que mira, Pepico, que no me faig agradar els bitllets per a vindre, però no per a tornar. Ara ja s'ho va mirar tu d'una. Pepico, és que jo vaig pensar i vaig dir que jo no els volia i que a uns altres els podrien Però aprofitar. què has fet, què? Ja estàs millor? Pues mira, queda't tranquil. Però una cosa. No, però queda't tranquil. Que ja saps que tenim una casa així. Però mira, que seria una casa ahora. Pues mira, sustétame, al mateix centre de València, per ahí, prop del carrer del Palomar. Per cert, no era de Pere i tu pare? Pues està tota bona. Ay, Pepito, que es quedem així ja, i que en el lloc on es quedem, a morir avui, hem tornat. Ara ja me vols matar. Ai, no, mira que eres animal. Animal, jo, si dius tu que m'has portat aquí a morir, acolta'm un piso, pareix que m'has comprat un nicho en el cementeri. Que eres animaló. Animal, jo. Sí. Ai, que cansa que estic. Jo no m'aclaré en este plano el que portes. Això no és Benimaclet, el meu barri de tota la vida. Jo estic perduda, no puc més. Mira, Salvaret, mira, això no està ahí. Ells dos que estan parlant d'un piso. A veure, segur que ells saben per on es va, perquè venien davant de vosaltres a la de
veiem? Pues anem, Conxeta, un momentet. Perdonen vostès, perdonen. Vostès venien en l'avió ayer? És a vosaltres? Sí, a vostès. És que ens hem sentit raonar i mos estan donant una enveja i m'estan venint unes idees al cap que com nosaltres no tenim fills, Conxeta, estàs pensant el mateix que jo? Clar que sí, Salvaret. Pues mira, que venem els bitllets de tornada. I se quedem així en ells dos. Ja m'és bona. ¿Mojatros? ¿Cuál tiene mojatros? Sí, en vostès. Has sentit bé? Escoltem-nos, paller. Lo que faríem nosaltres és pagar-los el lloguer d'una habitació. Que tenim moltes. Pepito, 4. 4, redeu. Ai, però saps el que t'he dit? Que mira, no em pareix mala idea. Clar. Penseu que faríem dinerets i podríem anar al cine, al teatre i fer totes aquestes coses que mai en la vida es pogut fer. Vinga, vostè cap aquí. Vinga, vaig a dir una cosa. A veure, hem sentit que heu llogat un pis al carrer Palomar, és veritat, no? Pues mire, sí que és veritat el que vostè ha sentit. És que ara vostè coneix aquest carrer? Ai, jo no, perquè jo soc de Benimaclet. Però el meu home, sa tia vivia allí i ell de xicotet anava tots els dies a casa tia, perquè era l'ama de la fàbrica de la seda. Ah, o siga, que el seu Salvoret era de molt única. No me digan esa, que usted venía también a l'avió ayer. Sí, Pepito, ja està bé, No sigues animador, tot seria. Sí, el cas és que s'he vist i venia darrere correguent perquè no volia perdre. Però clar, com vaig tan carregat, ai, no puc més. Estic tota sofocada. Sí, descanse vostè. No siga cosa que ara està donant si se mos vaig a pegar. Perdone que li faci una pregunta. ¿A que usted tampoco vol tornar a l'Argentina? No, clar que no. Però que estic pensant així, l'avió torna avui cap a l'Argentina. Home, clar, portava tot un manicomi dins. Ai, no li fas a cas. És que el meu Pepito és molt graciós. Però vinga vostè. Que no me'n recorde bé del seu. Com li dius? Fernandeta, se ha servit a vostè. Ai, dona, i què ha fet? Això és vostè el viatge? No, clar que no. Que vinc en el meu artista. Un manicomi sencer. Viste, bonica? És el seu gatet? No, serà el seu gosset. Que no, home, que no. Que és el meu home. Humor. Humor. Mira, no me resultava sentir això. Quin de humor d'ací. A veure. Com és això, Fernandeta? Què li ha passat al seu home? Que fa un mes, quan ens donaren la notícia de que venien enguany a València, després de 50 anys, es va caure redó a terra. I ja no s'ha tornat a alçar. Ai, el meu amic! Ai, mira, llàstima, però clar. I vostè ha dit que mon anava de viatge. I mon anem, no? I siga com siga mon anem. Que no està el Batista i estan centres. Pues hola, que me vaig a... I a mi me semblava que estaves tu loca, Ai, però... Chico, pobre dona, pobre dona. En els carrers que té València i anem a parar tots juntes així. Així mateix. I bueno, però no heu caigut així, m'he caigut amunt. Mare de Déu, senyor, però a veure. I vostè? Què vol? Tirar els centres del seu home per ahí? Venir-se carrer? No, no pot dir això. Ai, no sé. Ell és de mi, jo no puc separar-me d'ell. No conegut el més home que el meu marit.
així. Mos quedarem a viure així, solters, en la nostra casa. Pero según que usted tampoco tiene un piso así para vivir y podrá vivir en vosotros, ¿no? No. Chico, no hi ha això. Que jo tinc un pis, però tinc la meva veïna que durant tots aquests anys me l'està cuidant. Segurament que estarà igualet que con la mia hija. Y seguro que estará Florete el carrer Palomar. Ai, sí, mira, però que de boniquet vostè! Ai, si el meu Batista no m'era conegut, de segur que se m'hauria de I quin número de carrer diu vostè, bonita? Pues con el libre en Valencia. No volem viure en Amèrica i les banques s'han canviat per un pis així en València que ja mos hem comprat. Què pensaves tu, Pepico, que jo no estic en el cap? Pero tú tampoco líes, cap a América tornar. Els dos estem molt contents, habitació en llogar, però anirem a Espallet per no quedar-nos pelats. Que siga molt barateta, per favor l'habitació. Que la pagas xicoteta i hem de menjar els dos. No volem viure en Amèrica, estem molt falla d'Amèrica. No volem viure en Amèrica. Pues con el libre en Valencia. El meu Batista i jo, així juntes per a sempre. Jo li parlo i ell m'escolta, i no em crea problemes. Un matrimoni perfecte. Els dos contents estan i Batista i que encendres. En Valencia ya está. Con el libre en Valencia. També vam fer baix terra, en el metro. Sí? Baix de terra. A on devia d'estar. Ara el seu Batiste, per cert. Lo de les bicicletes era per la contaminació, Sí. I si n'agafem una i anem tots per a l'Eixample al carrer Palomar, Mira, a mi me quina parece gràcia. Vamos. ¿A tu què te pareix? Bueno. Bueno.
pico. Ai, La seva dona té raó. Estem a l'Ajuntament, a l'aire lliure, al carrer. Home, al carrer precisament no, a la plaça, perdone No, vostè. perdoni vostè. I vostè que sempre escoltava que diu que més. Pues sí, mire, la veritat és que estem tan propet que vostè sentit raonat i pues mire, sí, i vostè té raó. Estem a la plaça de l'Ajuntament i els postos de flor pues, estan ahí. Sí, però, a veure si el que mos ha passat és que mos hem perdut i no és precisament l'Ajuntament. A veure, han passat molts anys i tot ha canviat molt. Però, mire, les flors no estan allà. Per què ara les flors estan allà? I nosaltres què sabem? A veure, si venim en l'avió Fallers, clar, A veure, què passa per ahí? Estic sentir-los parlar. i és aquí, és? Pues una tàpia fina. Ai, mare. Vinga, que jo se ho contaré. Que la plaça la taparem, la reformarem i els puestos de les flors es pujarem, no llàstima, xef. que això quan ha sigut bonica. Ahir mateix, o la setmana passada, jo què sé. Fa més de 50 anys, bebeu. Que on han estat vostès? Mira, ara estàs pensa que m'està de la presó tancat, sí. Mare, però quina vergonya! Mire, és una història prou llarga, però ni la vaig a resumir. Resulta que hem vingut enguany, nosaltres en l'avió Faller. Des de fa més de 50 anys que no estàvem així, i les coses han canviat molt. On me tant i tant que han canviat. Pues se deixa més tranquil·la. Ara ho entenc tot. És que ja saben los que estan bé, Però a veure, vinga vostè que li diga, I que no li sàpiga mal. I si la falla ja no està? Mire que han passat molts anys. I el meu Pepilco em va dir un dia que aquesta falla, sense fallers, s'estava quedant. I l'anaven a tancar. Chica, parent, no asustes al Batiste que se n'hi el pot i torna a l'Argentina. Mentira, la de la fàbrica de la seda contava de xicotet que era una de les falles més antigues de València i que la Junta Central Fallera i que n'hi ha ara, possiblement l'ha xaculat. Possiblement. Ai, que no sentes vostè. Que jo tinc notícies, i s'ha Junta a països coses no està. I que d'això no en té. I que pot ser que ni s'hagi enterat o que ni m'importe si desapareix o què. Que era una falla antiga, o sí que ho era la falla de mon pare, de sa tia i de la peste, que no m'oblida. Era una falla de sentiments i era una falla de tradicions, però no era una falla de renom. I les coses, com són? Ai, vostè, li fas a cas al meu Pepilco perquè el que ell diu va avisar. I si ell diu que està, és perquè està. I no n'hi ha més que parlar. Pues... ¡Ay! ¡Qué rica está! ¡Qué rica está! ¡Ay! Batiste, mira el cartel de la falla, sí que está. Mírenlo, mírenlo. Así no puedo. ¡Ay! ¡Que no puedo Però clar que està tan clar que ja he de dir, i jo tinc notícies que és que a casa han tingut problemes en el veïnat. Però d'això a vostè no n'ha arribat notícia, res sabut? No me n'arriba notícies, però me les puc imaginar. Anirien perdent demarcació, substituirien falles noves, i falles van canviant de comissió, ja se sap, i a més que a el flaco tot ho Pues sí que havia molt. Espereu. Que jo sí que tinc notícies perquè la meva nena està en planta. La de tot, 50. 50. Vaig anar a casa. I llisque. Ja s'hi compta. I com bé. A veure, la que està passant i la que ve. I es comença. Que ximple, vinga. Ah, mire, està parlant
d'unes veïnes seues que vivien en el segon, se'n recorda? Mira, diu que un bon dia se n'anaren perquè tingueren una bona discussió i en lloc de parlar les coses i buscar una solució, sense més, se'n van anar 4 famílies senceres. A una falla proper del mercat estan ara apuntats. 4 famílies senceres. 4 famílies són moltes. Pues pareu, escolteu i pareu atenció a esta. Se'n recorda d'una tantianeleta? Sí. Pues diu que ella i tota la seva família, després de traure un bon profil, que si el cosí era coeter, el germà era dolçainer, i sense saber molt bé què va passar, en una falla del costat, al poc temps aparegueren apuntats. Lo que són les coses, che. Fernandeta, vale atenció. Esta parla d'una veïna seua. Diu que la senyoreta fa anys va posar-se a festejar. Però mire, diu que en una altra falla el xic estava apuntat. Se'n recorda? I clar, darrere d'ell ràpidament se'n va anar. Perquè és ben cert, això que diuen, que on va la corda... Va igual. Mira, Nandeta, esta conta coses d'un tal Ramonet, ¿recorda? Era un tío morroín, Mira lo que diu. Diu que el tío Ramonet, una nit molt grossa la va muntar. Tingué per a tots paraules i després, molt enfadat, correguent se'n va anar. La seva dona darrere, els fills, el nebot, les cosines i fins i tot el cunyat. Ara, en una falla proper, estan tots apuntats. Pues imagineu-se, aixina, any darrere any, imagineu-vos com la falla se va quedar. Però quantes famílies van allà? Sí. Mireu, així n'hi ha una que conta també que a vegades hi ha famílies que aprofiten l'ocasió i s'apunten a la falla perquè volen ser falleres majors. En una falla menuda no existe per un renyó i s'apanyen en 4 coses i quan s'acaben les falles en casa van pensant que a la falla del món li han fet un gran favor. Molta vergonya. I pues així, al final de la xua, pues quedarien 4 gats. La gent no es voldria quedar. Fallers... De una falla que també ha tornat a despertar. Estava només dormida, només estava somiant. Avui el somni és el teu nom, perquè el teu nom és amor, és desig i és record. I avui tu mateixa eres el somni, perquè avui estàs somiant que eres fallera major. I representes un somni, i representes records. Avui el somni és el teu nom, perquè avui Fernanda Morales i Guijarro eres fallera major enguany.
Fins així la nostra presentació de concurs. Esperem que vos hagi agradat. Moltes gràcies.